esperanza. Bueno, bones. Jo em dic Adrián León Cruz, tinc 17 anys i m'he apuntat al taller de teatre musical perquè estudio batxillerat escènic. Després d'aquest batxillerat m'agradaria estudiar teatre en la modalitat de teatre musical i he pensat que per introduir-me seria una bona manera de començar-hi. Doncs aquests dies el que hem treballat són 2 cançons escollides per nosaltres i hem treballat la manera d'actuar-les, de cantar-les i sobretot els problemes el que més ens costa a cadascun, no? A mi, per exemple, em costa més el que és moure'm o relaxar el cos i m'he estat treballant amb això a l'hora de cantar, de moure'm i d'actuar. Jo estic molt content amb l'experiència, la veritat.